Amb les dades del primer trimestre, tanquem un període marcat per la fortalesa del mercat immobiliari i una demanda persistent, amb un creixement notable en les compravendes d'habitatges. Aquest increment trimestral, superior al 18%, ens deixa amb més de 24.000 operacions, moderant la tendència descendent observada durant el 2023. Tot i aquest increment en el nombre de compravendes, el preu ha mantingut una tendència ascendent, però amb una variació més moderada. Els preus d'oferta han continuat amb una tendència positiva, impulsats per la forta demanda. El preu mitjà per habitatge ha augmentat, reflectint un mercat robust. Malgrat les bones perspectives en el mercat de compra-venda, el mercat de lloguer continua presentant grans reptes. La reducció de l'oferta ha comportat una disminució del 21,8% en el nombre de contractes registrats, provocant increments significatius en els preus de lloguer, amb un increment interanual de lloguer mitjà del 4,8%. En el mercat hipotecari s'han contractat 64.399 hipoteques durant l'últim any. Aquestes hipoteques han servit per finançar el 71,1% de les compravendes, indicant que unes 3 de cada 10 compravendes s'han fet sense finançament hipotecari. En resum, el primer trimestre de l'any ha mostrat un comportament positiu en el mercat immobiliari, amb un important augment en les compravendes i una moderació de la tendència descendent dels preus. Tot i la reducció en el nombre de contractes de lloguer, l'increment dels preus de lloguer, el mercat immobiliari en general es manté robust, amb perspectives de millora si es confirmen les esperades reduccions dels tipus d'interès per part dels bancs centrals. Per una informació més detallada de les variables que han afectat el mercat, us recomanem que doneu un cop d'ull a l'informe que hem preparat i que trobareu a la descripció del vídeo.